Primer, gràcies per la teva presentació. I com a professor d'educació física moltes vegades tenim un problema amb la paraula talent, perquè se diu aquest xiquet, aquesta xiqueta, té un gran talent esportiu, té un talent motriu, i això passa molt sovint en les arts en general, en la plàstica, la música i l'educació física. Inclús, ara amb la pandèmia, hi ha gent que diu que ha descobert que tenia un talent ocult, ¿vale? I ja així clara per aquesta situació. La pregunta és, què li podríem dir als nostres companys, al nostre alumnat, que s'escuda en aquesta paraula, talent? Mira, és una paraula que de fet estic fent un treball per intentar redefinir-la en paràmetres educatius. Per tant, no l'havíem pactat, però em va perfecte que me l'hagis fet. Mira, normalment entenem per talent algun aspecte que fem que és especialment ben valorat o ben reconegut pel nostre entorn. El talent esportiu. La persona que corre els 100 metres llisos en 30 segons no té gaire talent esportiu en quant a velocista. Per tant, però és reconegut. Ara potser s'ho passa fantàsticament bé, corrent els 100 metres llisos en 30 segons. És una llàstima, no? Llavors que l'entorn no li valori, no digui, home, doncs tu estàs passant bé, doncs vinga, anava a dir més tirant milles. Home, de 100 metres en 100 metres trigaràs molt a anar tirant milles, no? Però ja m'enteneu. Clar, aquí hi ha una dualitat. Si nosaltres entenem el talent només com allò que és reconegut perquè és excepcional, aquí estem deixant fora del talent moltíssima gent. Hi ha molts que no tenim res d'especialment excepcional a les nostres vides. I llavors on està la recompensa que deia, que ens ha d'estimular, que els ha d'estimular a continuar creixent, a continuar notant benestar, plaer per allò que estan fent. Llavors aquí hi ha una segona visió del plaer, que és la que a mi m'agrada, repeteixo, estic fent un petit treball sobre això, però és una primícia això que us estic dient, que és el talent no vist des d'una perspectiva social, sinó des d'una perspectiva individual. Clar, què és per mi el talent des d'una perspectiva individual? És saber trobar allò que et fa sentir a gust per continuar creixent. I aquest és el talent que ha descobert la gent durant aquesta època. Clar, ningú et deia que estaves fent moltes vegades, t'ho feies per tu mateix. A mi he descobert que tinc talent per dibuixar, perquè mai havia dibuixat. I potser una altra persona i dirà, doncs a mi els dibuixos no m'agraden. Però l'important no és això, no m'agraden, no em diuen res. L'important que és que tu et sents a gust expressant-te d'aquella manera. Per tant, jo penso que hem de valorar aquestes dues vessants del talent. Una és allò que és excepcional en un context social i l'altra és allò que és excepcional per tu. I excepcional per tu vol dir allò que et fa sentir a gust. Potser hi ha persones que tenen talent, no sé, per tocar la guitarra elèctrica per ells mateixos. I que, anava a fer una broma, potser de mal gust, anava a dir, potser sort que es posen els cascs a l'amplificador perquè ningú més el senti, i ells s'ho passen molt bé. Un dels meus fills, per exemple, estaria en aquest col·lectiu, no? Però ell s'ho passa molt bé. Per tant, per ell ha descobert què el fa sentir a gust. Per mi, aquest és un talent, per mi és primordial. En el fons és el que t'acaba empoderant de la teva pròpia vida. De què vols fer? De què et sents a gust fent tu. I si et sents a gust, segur que milloraràs, perquè t'hi esforçaràs.